Fora veus, una ciutadana ha contactat amb nosaltres mostrant la seva preocupació per la situació que es viu en aquest pas sota les vies que hi ha a l'inici del camí de Grenyana, sempre que la comunitat musulmana va realitzar les seves pregàries al descampat de l'antiga hípica. Aquesta ciutadana assegura que sempre que és jornada d'oració es formen llargues cues i grans embussos en aquest pas sota les vies, ja que un cop aquests ciutadans finalitzen les seves pregàries ocupen part de la calçada de vehicles, la qual cosa dificulta molt el pas als turismes i aquesta ciutadana està preocupada perquè és un perill i qualsevol dia es pot produir, per exemple, un atropellament. I és que aquests ciutadans no tenen més altre remei que ocupar la calçada de vehicles perquè les voreres que hi ha sota aquest pas, sota les vies, són extremadament estretes i les persones haurien de passar d'un en un. Per tant, esperem que l'Ajuntament prengui mesures i adequi aquesta zona.